Bona vesprada. Vaig a posar unes pinzellades enmig dels magnífics poemes d'Antoni. Començaré amb O folla amor, una prosa poètica que parla d'un amor apassionat. El títol l'he tret d'un vers d'Euses Marc que diu O folla amor, sol vostre nom m'espanta. I diu així. Ara a la tardor he trobat de nou la il·lusió per l'amor. Com quan era un adolescent i m'enamorava de totes les xicotes que em miraven. Fa algun temps em va col·locar l'ull. Jo tenia més de 40 anys i ella era una joveneta que acabava de complir de 17. Va ser tota una aventura i a tota hora escoltava el murmuri dels veïns. Si pot ser la teva filla, a on vas, Verderó? Jo feia veure, doncs així ho sentia, que el meu amor era un amor platònic, ja sabeu, l'amor per la bellesa, i no li tocava ni un pèl. Aleshores van passar els anys, i a poc, sense que me n'adonés, ella va anar creixent i a cada vegada feia més goig de veure-la. Ja no me la mirava com abans i vaig tornar a sentir punxes al cor i bategades al cap. La sang em bullia dins de les venes i ara comprenc que la meva dona de vegades es senta gelosa d'ella, que és tan bonica. Que tot ho enlluerna amb la seva presència, que deixa bocabadatge a tothom que la mira, dones i homes, joves i vells, fins i tot els sords i els muts s'enamoren de la seva feina, de la seva veu, del seu relleu tan suau com el fil de les aranyes, del seu esguard tan pur com l'aigua de les glaceres que l'home mai no ha trepitjat. Per això comprenc a Isabel, perquè no pot lluitar contra el guapa per la poesia.